I a mi em diuen Daniel Vilanova Descalç. Jo vaig néixer en Alzeneta d'Albaida, en un molí d'Àvia. On va néixer la mare, vaig néixer jo. I va néixer els abuelos meus, també, el mateix molí. El nom de mon pare, Daniel Vilanova Pasqual. I el nom de la mare, Regina Descalç Soler. Tota la meva família, tota. Per part de la mare, tots moliners. Per part de mon pare, tots moliners. I l'únic moliner que queda sóc jo. Tots els germans de mon pare, tots han sigut moliners. Els fills ja no han continuat. El molí de Pedro, de Muro, era del pare de mon pare, de mon abuelo, que jo l'ha conegut. I ell el va comprar i allí es van criar tots els tios meus allí al molí. I era un molí de 2 moles. Un cub que tenia 25 metres, molt alt, i en tots anaven eixint 2 xorraors. Un poc més per amunt del molí de Pedro hi havia un altre molí, que es diu el molí de Cela. I aquest molí també molia de la mateixa àvia, del riu d'Agres. I m'abuelo el va comprar per donar-li més àvia al molí de Pedro. El molí aquell l'ha vist en marxa també, quan era xicotet. Les moles que tinc jo sí eren d'allí. Als 7 anys me'n vaig anar a la Pobla del Duc, també en un molí, però en la Pobla ja era un molí elèctric. Tenia 2 moles i es deia el molí El Sol. Allí vaig viure 9 anys. Estàvem en el molí, a escola i el molí i així. Així no vaig vindre a l'escola, jo vaig vindre ja de 16 anys i ja no anàvem a l'escola. Quan vam comprar el molí vam comprar també un forn de Cocentaina, però estàvem allà i així. I el meu germà va caure allí en Cocentaina i jo me'n vaig vindre així. Jo sí he estat sempre. Enguany ha fet 63 anys que estic així. Este molí, on està el molí, antes de ser molí, era un mas. I resulta que l'amo de la masia es va morir i van dir que vendre la finca esta. I van posar fàbrica d'aiguardent per l'àvia, per el dret de l'àvia, perquè l'àvia era per netejar les màquines i tota la manera. I així feien aiguardent. Pues quan els meus pares ho van comprar, allà era fàbrica de licor, però els meus pares, com ho volien per viure, ho van modificar un poquetet. Al entrar a l'esquerra vam fer un pou per treure l'àvia i a la part de baix hi havia un local gran que tenia els animals. I d'enfront hi havia una escaleta que pujàvem dalt, que passa a la sèquia, i vam fer una finestra allí per poder llevar-me, mare. I vaig allí en el carro, on és ara el local que entres, estava una llar, hi havia una llar gran i una cuina gran, el que hi havia antes en els masos. Sí, era fet de compte un mas, perquè antes, entre que no hi havia llum i les cases un poquet apartades del poble, perquè ni estava el vincle que diem, estava allà dins, i dalt estava Garín al costat. Nosaltres li ho vam vendre al tio Vitoriano, i ell ja va muntar el molí farina. Molí Bessó, perquè el que el va fer era Bessó d'un altre germanet, que es va morir. El diu el molí de farina o fàbrica de farina perquè hi havia moltes fàbriques de paper així. I entonces, per distingir una cosa de l'altra, així vam posar molí de farina o fàbrica de farina. Les pedres les van portar de Vilafranquesa i les portarien així en 1932. Perquè en 1931 la finca van fer el molí, que ho posa en l'escriptura que tinc. Perquè aquest molí es va construir en 3 o 4 etapes. No va ser el taller que vas començar, va acabar el molí. No, vas començar una casa a construir-lo i va acabar una altra. I van estar 3 anys per acabar-lo. La madera normalment és de pi, van dir a mi que era pi d'Holanda, perquè hi ha madera que no es corca. I el piso, tot el piso és de madera de movila. N'hi ha màquines que d'ací, què diria jo, millor 100 anys estaran igual.
perquè és madera bona. I tots els dipòsits són de madera perquè absorbiren la poqueta humitat que tenia el blat. Es va demanar a l'Estat que l'autoritzaren i es va autoritzar, perquè estava distants des de les fàbriques a 20 quilòmetres. N'hi havia uno en Alcoi, 20 quilòmetres d'ací. El de Villena, 20 quilòmetres d'ací. Es van ajuntar Francesc i Berenguer i se van anar a Alacant. I allí van muntar el taller de Francesc i Berenguer, de molineria. I este molí està muntat algunes màquines per ells, però eren d'ací de Banyeres. I Fermín, l'abuelo de Fermín, feia les caixboletes. Jo els dic sempre pualets, perquè són pualets. La corona de dalt és catalina i són madera de carrasca. I la corona, que és la xicoteta, és ferro. Perquè si fos tot ferro, quan anava del poble sentiria el ruïdo. Este molí sempre, des que va construir, sempre elèctric. Nosaltres tenim dret d'agarrar aigua de la sèquia que passa per darrere per llevar el blat. El motor que hi ha ahí és d'estos lento, que anava a poqueta, perquè si anava tot de colp, les corretges algunes caïen. Estava el molí en marxa i si anava la llum, entonces, claro, parava el molí. Tenia que parar, desconnectar el motor, alçar la pedra perquè quan vinguera altra volta la llum poguera rodar altra volta. Així, quan vam vindre nosaltres, hi havia restriccions de llum. A voltes tenies que moure un diumenge perquè entonces n'hi havia, però la llum era el principal. Unes pedres pa pienso i l'altra pedra pa blat, pel consum humà. La pedra de pienso és catalana i la del blat és francesa. Franceses vol dir que estan fetes a trossos, de pedernal, i prou blanques, perquè quan més blanca és la mala, més blanca fa la farina. En canvi, la de moldre panís o ceba és catalana i està feta tota d'una peça. Les moles, tant la del pienso com la del blat, la que està quieta es diu solera i la de dalt, la que pega volta, es diu corredera. La feina sempre és de moldre en pedra. Les partícules de ferro sí que roïn per les persones, però les de pedra no. Les moles anaven en uns carros especials, com si foren galeres, i les portaven d'altres molins que potser estaven derruïts així. Estes d'ací les vam portar en carro de Vilafranquesa i les altres que en tinc dins ja les vam portar en un camionet. N'hi ha molts molins que són de cubo i altres són de rampa. El molí, per exemple, d'on tenien és de rampa, perquè no hi ha sal i com així no hi ha res de sal, doncs no pot tirar aigua. Estava el de Benassai, estava el de Xerene, el molí partidor, que en el partidor n'hi havia dos, 4 molins n'hi havia així. Conegut jo, En 1953, mon pare va comprar este molí que estem així, en Banyeres de Mariola. En 1950 vam vindre mon pare i mare al molí i es van quedar enamorats. L'amo, el Vitoriano, es va demanar 800.000 pessetes. 1950
I com? Com? On estaven? Impossible de comprar-lo. I este senyor el va arrendar. 2 anys, crec que estaria, 2 o 3 anys. I després, claro, va rebaixar de preu. I és quan el van comprar. En 1953. La vida del moliner és molt bonica, per almenys la meua, perquè quasi mai el pegava el sol, perquè sempre es treballava dins de casa. I és la sort que he tingut jo, que jo sempre que arribava a casa estava mon pare i ma mare. El dinar tots junts, però per què? Perquè mon pare estava treballant en casa. I el tenien que equilibrar 1, 2, 3 voltes perquè ell estava treballant. Teníem la taula a parar i ell estava treballant. Treballava de dia, però si es presentava a treballar alguna nit, també es treballava, no era seguit. Aunque es treballava millor, perquè no el destorbava ningú. D'altra manera, estaves molt lent, però venia personal, tenies que atendre-lo i tindre la farina feta perquè quan vingueren se l'emportarien. Al final el moliner és un sentiment, és una manera de viure i una manera d'entendre la vida. És un ofici d'una labor lenta, tradicional, no és de carreres, tot el contrari, és una feina lenta, laboriosa, d'esforç físic, perquè jo a mon pare l'ha vist sempre carregant sacs. Però normalment la jornada era de 6 o 8 hores i 10 hores també. Venia voltes que estàvem tota la nit volent, perquè demà tenien que vindre per farina i no en tenien. Dependís, però no era continu. Feia una partida de 1.500 quilos de blat i venia voltes que potser en 8 hores la molies, no passava res. Altres voltes els mateixos quilos estaves doble, perquè una volta es trencava una corretja, una altra volta escalfava un coixinet, qualsevol cosa. Venia voltes que dius, que partida més bona, des que les comences a cagar no passa res. Però altres voltes, a voltes llevant el blat, llevaves 2.000 quilos de blat, una meravella. Però altres voltes estaves potser un dia pallasclo perquè quan no es trencava una corretja es trencava una altra. Es treballava quasi que tot l'any. Però hi havia 2 mesos en l'estiu que les guies encara no estaven fetes. Maig i juny quasi sempre no hi havia feina. No havia vingut ja la collita nova a legalitzar les guies. Va augmentar la sèquia i per el llavaor, hi ha un llavaor ahí que dona la sèquia i es va inundar tots els fossos del molí. Perquè va estar tota la nit, nosaltres estàvem dormint. I quan ens vam alçar, l'àvia ja la teníem així. Vam estar 8 dies parats perquè totes les corretges que es van banyar van entrar fora al carrer perquè secaren. I una volta les secaren les van tornar a posar. Les nòries, tot. Engrasar tot el que es va inundar, llevar-ho perquè no rovellara, netejar-ho i tornar-ho a passar. No, el blat és que n'hi havia de moltes classes, n'hi havia Manitoba, n'hi havia Rojal, n'hi havia Blanqueta, n'hi havia Ardito, però normalment per així era tot fartó. N'hi havia un altre que es deia Aragón 03 i aquest blat el gastava jo per fer farina integral. I així un pa, un gust de pa. I jo estava molent i sentia l'aroma de bo. El terme de Banyeres és molt xicotet. Entonces hi havia poques documentacions. El de Bocairent no podia vindre a moldre-s'hi, perquè era una altra província. El de Beneixama sí que podia vindre a moldre-s'hi. I a voltes comprava blat, el molia i venia la farina. Però normalment eren tots dels llauraors, perquè entonces, en tots els masos hi havia llauraors. Comprar blat i vendre farina jo no podia. Era només per moldre pa els agricultors. Però clar, sempre, si uno te presentava, jo tinc 200 quilos de blat, però el compraves, i després el venies i ja està, però no legalment.
venien així a moldre i igual venien en carros que en mulos, que en burros, en tota classe d'animals. Portaven el gra i els animals el lligaven ahir, perquè a voltes portaven el burro i no el lligaven i quan eixia l'amo del burro, el burro ja se n'havia anat. Així venia a voltes que n'hi havia 6. Portaven blat, que s'hi va, ja n'era pel molí. Les nòries van des de baix a la teulada, aquestes són les que estaven baix, i van des de baix fins a dalt. Quan més altes, més caiguda tenen. Mare la tarara Pepicó plorava perquè el cap Cirulo no li s'empinava. La tarara sí, la tarara no, la tarara mare que la va jo. Esta màquina es diu tarara. La primera màquina que anava al blat és esta. Hi ha ahí 3 garbells per netejar el blat. Les grances, el blat xicotet, la terra, així caia el capoll, i d'ací, una volta estava així, i ja passava a una altra màquina, que és la despuntadora. Ahí es despuntava el blat. La tela esta que hi ha, que és per fora, està feta de fora cap a dins, perquè quan el blat passa per ahí, el desforra, el neteja. Dins està aspre, perquè el blat es quedarà més net. Samdel, de València. Baix eren de Fraser i Berenguer i aquests és de Samdel, encara més antigues que els de Banyeres. La destinadora servix per llevar les pedres vives al blat. Les pedres vives són les que passen per l'àvia i no es desfan, una pedra viva. I aquesta màquina, per mig de 4 carrers que té, llevava totes les pedres vives. Ja tenim el blat net per via seca. I d'ahir passava a la llevadora. Ahir entrava l'àvia de la sèquia. I hi havia com fora un pouer que es coneix encara. I d'ahir agarrava l'àvia per llevar el blat. Puc agarrar l'àvia de la sèquia, usar-la i tornar-la, no consumir-la. I la tornava a la sèquia bruta, de la brutia del blat, perquè venia a voltes que el blat tenia tissó, carbó. Entonces l'àvia eixia negra, dipòsits d'espera, perquè el blat estigui ahí 12 hores. Hi ha un dipòsit que cabien 6.000 quilos de blat. Quan jo el destapava, tenia que caure a poquet, perquè si caia de colp, es quedava apelmassat. L'altra manera tenia que caure a poquet perquè quan caiguera tot estiguera esponjat. El blat caia ahí i ahí tenia com si fos una piràmide i entonces ahí s'estrellava perquè apegat al blat sempre quedava brutea i ahí antes de que el satinava es desfeia. El poquet que tenia agarrat es llevava del blat. Mira, que cosa. Això és la satinadora. Però mira quina tela, Fixeu-se en aquesta tela, lo ben feta que està. I també tenia el recol·lector, perquè això sempre feia pols. I entonces això era una aspiració que anava tot al dipòsit. Això tindrà, si fa 80 anys que està el molí fet, potser tindrà 85 o 90 anys que està fet la maquinària aquesta. Pues encara pot durar 90 anys més. Que d'ací ja passava ahí. Perquè aquest dipòsit era per la molo. Ahí estaven els imants. En quan pujava jo ahí a veure si hi havia algun ferrer o alguna coseta i llevava. Aquestes moles de blat peguen 80 o 90 voltes per minut. I la de moldre panís i ceba pegaven 120 voltes al minut. Esta tenia que anar més espaiet perquè la farina no escalfara, perquè si eixia calenta de la pedra no valia. La calentoria es menjava el bot de la farina. Hi havia un campanillo. Era un cordell que eixia de l'engronça i al final tenia unes llandetes. I tu agarraves aquest cordell i quan abocaves el blat o la ceba les tacaves dins i omplies l'engronça. Tu estaves molent i per saber que quedava poc gra, allò caia damunt de la mola i feia ruïdo les llandes
Y entonces el moliner sabia que quedava molt poquet de gra en l'engronsa. En un molí d'àvia això tarda 2 i 3 hores, perquè en un molí d'àvia es molia molt poquet. A lo millor molies en una hora, que diria jo, pues 30 quilos. No és com així que molies 150 quilos o 200 quilos, diferent. Si es quedava la pedra sense gra, hi havia perill d'encendre's. Tocar pedra contra pedra, entonces s'encenia. En aquella d'allà, jo he vist, en vez de caure farina, una llengua de foc, perquè va pillar un ferro, la mola. Una llengua de foc que ho he vist allí. El cilindre molia per un costat les més grossetes i per l'altre les més finetes. 4 rodillos de ferro i pujava a volta a dalt. Que a cada passar del cilindre anava un torn. I aquests torns també feien la mateixa missió que este. Un torn per una passada i l'altre torn per l'altra passada. El torn o el cerniut està tot de tela. Ara l'estela jo el vaig llevar perquè no s'havien podrit ahir. Quan es molia blat es feia tot integral i entonces es treia el segó, que era l'envoltori més gran del blat, les quartes i les sèmoles. El segó més gran ja anava al sac complet. La farina anava ja al dipòsit. I les sèmoles, que és la part més arenisca de la farina, passava per una altra màquina que es deia sassor i es classificava. Però això es divideix en 3. Primer la farina, les sèmoles i el segó de fulla, en 3 departaments. I aquesta màquina, això és una cepilladora, que del segó encara treia farina, perquè el segó a voltes venia que la farina es quedava a pegar i aquesta màquina li llevava la farina al segó. El reprim, les quartes i la farina ja anava tota directa al dipòsit i allí ja s'empacava. Este té bancar per evitar la farnera. En tots els molins d'àvia, en tots tenen la seva farnera on caia la farina. Llevat de la que feia per llauradors, també feia una classe de farina per fer pastes. Entonces hi rotllers molt bons. De Beneixama venien molt, hi havia persones que es dedicaven a fer rotllets i d'ací de Banyeres també tenien que decidir per la farina, perquè era feina fluixa, que no tenia força. I a més, jo s'hi n'ha fet mils i mils i mils de quilos per fer xurros. Tenia que ser farina que no tingueren gens de gluten, que tinguera almidó. I la maquila era el que valia de moldre. És un maquilero. Venien a ser llauradors i els molia en guia i la maquila era el que jo cobrava de fer la faena. 2 quinzets, que eren entonces, 0,50. I de moldre la ceba i el panís a 0,30. 30 cèntims de les pessetes, no dels euros. Llevava, segons el blat, el 2% de suciedat. I es donava el 75% o 80%. De 100 quilos, segons el blat conforme estiguera, i si en 75 quilos de farina, 25 de segó, però no eixia mai perquè sempre fallava algun quilo. En la ceba no, en la ceba no es llevava res, però en el blat sí. La gent el que volia és que li donés bona farina, perquè les dones pogueren fer bon pa. Però això d'un quilo més o menys, alguns n'hi havia, altres ho comprenien, tots no ho comprenien i així. Però és que els moliners sempre han tingut una fama. De moliner seràs, però de lladre no t'escaparàs. Els moliners tenen la fama de lladres. Però jo he conegut molts moliners i ningú s'ha fet ric. Ha treballat, ha criat una família, ha donat el que ha pogut i ja està. La de moldre blat venia any que la picava 3 voltes, perquè es feia fina i ja no molia, cremava la farina. I la farina, si es crema, ja no vol res. Té que ser que estigui la mola àspera, perquè talle, o que molt menys. Quan més es pica, més mol. Tenies que portar guants i bones ulleres. Al picar,
com és pedra de foc, i sin xispes, perquè la pedra francesa és molt dura. Sin embargo, la catalana, la pedra és més blaneta, perquè jo picava, eixia arena al picar, entonces, en quan ho agranaves per veure-ho, ja es començava a altra volta, i ho fes en aquesta granereta. Això està fet en l'Alcúdia de Crespins, és on estaven els granerers. Em vaig comprar una grossa, 144 graneretes, que me'n queda alguna. Això ja no ho fan guai. I està feta d'ullols. Margalló és unes palmeretes que hi ha per les serres. Això és una canya, es diu carrassa. La carrassa servia per anivellar la pedra solera. Jo, quan treia aquella pedra, i està igual, treia la pedra, la corredera, jo la treia fora, l'agarrava a la grua. I, en vez de la pedra, posava esta canya, agarrar per l'eix. I tenia que haver dues persones, un baix rodant i l'altre dalt. I això pegava la volta, això anava rodant, com si fos la mola, rodant. I tenia que tocar la punta esta per tota la mola igual, per saber que la pedra solera estava acarrassada, estava plana del tot. Perquè si un costat tocava i l'altre no, al posar la corredera balla. Tots els mesos tenia que fer un parte per dir el que es molia. Nom i número de la guia per dir qui molia. Si algú més no ho enviava, en denunciaven. I en la condició que no podies enganyar-te. A cada mes o mes i mig venia un inspector a visitar el molí. I jo antes enviava el parte. L'inspector comprovava els quilos que havia molt i mirava el comptador de la llum. Per exemple, un llaurador que feia 500 quilos de blat tenia que anar a la sindical, a l'això de labradores i ganaderos, a manifestar que havia collit 500 quilos de blat. Sin banyeres, que estava Paco Bellan, en Glòria Estilame, i és el que feia les guies. Ell se'n quedava una i l'altra te la donava tu. Això ho feia ell a l'Ajuntament. Consum humano, 250 quilos de blat. Per la venda, per vendre-los a l'Estat, 250 més. I aquests 250 quilos en la guia podia vindre a moldre. Si no tenia guia, no podia vindre a moldre. I els altres 250 era obligat vendre-lo a l'Estat, al Servicio Nacional del Trigo. Això es dia, pues ho dic, el cupo forzoso. Por fuerza, que el blat que el sobre tens que vendre-lo a l'Estat. I l'Estat te'l paga a preu de tassa. Si era entonces a 3 pessetes o a 4 pessetes. I si el manifestava i no l'entregava, el denunciaven. La guia era un document pel transport, per vindre molt. Tu anaves per ahir, què diríeu, en un carro i portaves 4 sacs de blat. Que anava d'un poble a l'altre, a moldre, el que fora. I parava la guàrdia, què lleva vostè ahir? Pues mira, aquí llevo trigo. Documentació, en la guia passaves, si no res. Perquè ja l'havies manifestat, l'Estat ja ho sabia. Quan va vindre ja l'abundància, ja es va acabar tot, totes les guies i tot. Ja no podies ni moldre, perquè ja el consum en els masos ja no... que no hi havia gent. L'estrapero és treballar fora de llei. L'estrapero que es fa ara és molt més gran que el que es feia entonces. Entonces anava una persona per un camí i portava 10 quilos de blat perquè s'havia comprat i si la Guàrdia Civil i si qualque cosa li pegava 4 bofetades i s'emportava el blat. Això era això. I l'home ho feia per menjar i no feia ningú estrapero. Potser passava un camió carregat ahir i ells no li dien res, però el xicotet agarrat. I els moliners passat això. Els moliners sempre han estat perseguits. Que si venia l'inspector, comprovava tota la maquinària, tot, si n'havies posat més, si n'havies posat menys, firmava el parte i se n'anava.
pare, i tant mon pare com ma mare, quan venien les vacacions del col·le, pues aprofitaven per nosaltres perquè s'ajudàrem, que és quan es netejava profundament el molí. Tenia un utensili molt rudimentari per netejar, però el que es netejava era una corda, una maroma, que al principi tenia un ferro redó, que és el que li tenia el pes, i a la part del final era un enredro de corda, que clar, això ho tiràvem per els tubos, i mon pare ja sabia per quin tubo tenia que caure. Nosaltres ho tiràvem i ell, clar, tenia més força que nosaltres, estirava i netejaven els tubos. Ara també aprofito jo, en el meu estiu de vacances de la feina, el netejar, el mantindre-lo en condicions. S'ha mantès per el sentiment de lo que han viscut, de conforme s'han criat, i és que inclús quan eixim de viatge localitzem els molins. En seguida. És que ho portem aquí dins, en una paraula. Els localitzem. Van vindre uns cosins que volien veure el molí, ells també són de la part de Vilanova, tenen un molí en Alcalà, en la vall d'Alcalà, però volien, clar, aquell està pràcticament derruït. Sols queden les moles i alguna maquinària, però molt poquet. Clar, ho van vindre i van disfrutar de veure conforme estava. És que es van juntar tots, esperat perquè el meu fill tenia al·lèrgia a la pols i entonces van dir que a parar-lo. I per jubilació també, que no hi havia faena, perquè els llauradors ja no pastaven. Clar que es podria posar en marxa, però jo no el tinc que posar ja. I els que vinguen darrere, segur que tampoc. No puc posar-lo en marxa. És la vivenda dels meus pares. Mentre que els meus pares es volen eixir d'entrar. No es molesta, tot el contrari, els encanta el que vinga la gent i pregunti. Mon pare ja ho ha comprovat que... 60 van vindre. 60 persones. Van disfrutar tot el que van voler i així no va. Està obert a tot el que vulgui veure-lo, però ja donar-li un altre ús, tant el meu germà té la seva feina, jo tinc la meva i mon pare està jubilat. Tenim un molí de la família, de la rama de Descalç, en Ontinyent, que és com a titular en la notícia, ha caigut el sostre i està dins d'Ontinyent. I clar, el futur del molí és madera, i la madera per el temps se'n va. se va. Està clar. Jo tinc observat que sols queden les pedres.